A Mercabarna som molt més que un mercat. Som una comunitat que comparteix, creix i avança conjuntament. Premiar la innovació de les empreses és reconèixer l'esforç d'impulsar canvis i valorar l'impacte que tenen per al conjunt del sector. Els Premis Mercabarna Innova mostren com la innovació pot marcar la diferència en productes i serveis, però també en la forma de treballar i connectar persones. El cas de ROM, una de les empreses guardonades, n'és un exemple. Amb l'e-commerce hem arribat a nous clients, però a més també ha suposat un gran canvi intern, justament perquè la digitalització de diferents àrees i processos ens ha permès reduir errors humans i també optimitzar processos. Innovar no vol dir renunciar als orígens. Calvet Fruits, un altre dels premiats, posa en valor la tradició per donar empenta al seu projecte. El projecte de l'avi Josep neix de la necessitat d'un mercat canviant, però sense perdre l'essència, amb tota la seva cadena en producció, amb estocatge, amb manipulació i amb abastiment a tot el mercat català. Un altre vector de canvi és la sostenibilitat. Fruits Ràfols, empresa guanyadora d'un dels premis, ha fet una aposta clara en aquest sentit. Des de Fruits Ràfols treballem per reduir la petjada de CO2, així com el malbaratament alimentari. En aquest sentit, hem instal·lat plaques fotovoltaiques, també carregadors de vehicles elèctrics, així com un sistema de plasma fred que ens permet allargar la vida dels nostres aliments. L'equip humà és essencial en tot projecte empresarial. Frime, que ha impulsat accions per construir entorns laborals més saludables, participatius i sostenibles, també ha estat reconeguda en els Premis Mercabarna Innova. El nostre objectiu és el benestar dels empleats. Per això, en el programa de Frime People on Board, hem implementat mesures per millorar la salut laboral, la conciliació, la formació contínua i també la comunicació interna. Aquests premis, projectes i iniciatives transformen, inspiren i impulsen el sector, fent de Mercabarna un espai on innovar és possible cada dia.